Hola a tots, estem ací en el segon curs de GIMP i ara anem a veure com, en la segona part, com funcionen això de les capes. Val? Anem a buscar en internet, en el Quant, unes ulleres, val? I les ulleres, anem a imatges, diguem que volem unes ulleres grans, val? Fixeu-se la resolució que tenim ací, cliquem sobre les ulleres i anem a visualitzar el lloc web per a descarregar-nos-ho. Si ho fem des d'ací, la imatge és possible que siga xicoteta. Val? Sempre millor obrim el lloc web i després ens descarreguem la imatge. Botó de la dreta, anomena i adreça el contingut de l'enllaç i ens ho guardem. Val? Fixeu-vos, 65 kilobytes. Ho guardem. Val? A partir d'ací aniríem al nostre GIMP, obriríem la imatge, val? I fixeu-se que s'obrirà una pestanya nova. Esta imatge, les ulleres, tenen una resolució de 1600 per 1710 i esta que tenim així té una resolució diferent. Per tant, quan copiem i peguem esta imatge en l'altra, així, pareixerà que siga més gran, val? Perquè què passa? Que així hi ha més resolució. I quan copia i pegue, fixeu-vos, anem a seleccionar-ho tot, copiem, i ara venim així i peguem, enganxem, val? I les ulleres sembla que siguin més grans, el que hem fet està més ampliada, val? La imatge, perquè hi ha menys píxels. Val, aleshores, fixeu-vos que tenim així la capa de fons, que era la que teníem, i una selecció flotant. Val? Anem a ancorar-la a la capa nova. Podríem ancorar-la també a la capa que tenim baix. Val? De moment ancorem a la capa nova i fixeu-se que s'ha creat una altra capa i ara en tenim dos. L'anterior, que era blanca, que és esta, la de fons, que anem a pintar-la tota de blau perquè estigui més clara, val? I la d'ara. Fixeu-se que esta capa és transparent als dos costats. Per tant, al ser transparent, quan jo visualitzo la capa de fons, veig la capa de baix, la capa de fons. Val? I ara anem a dir-li ulleres a aquesta capa. Ulleres. Val? He ficat una L de més i falta una S. Intro. Val? I ara vaig a fer una capa nova, una tercera capa. Mireu. Capa nova. Venim a dir capa verda. Val? Anem a fer la capa de cada classe. Val? I ara anem a pintar-la de verd. Seleccionem així i després seleccionem el color verd. D'acord? Agarrem el poal i la pintem de color verd. Val? El fons de color blau, una capa verda. Clar, quina estem veient ara? Estem veient la capa que hi ha dalt. Si la fem transparent, veurem les dos de baix. Val? Si ara agarre la capa verda i la passe baix, veuré primer la capa de les ulleres. Si deixe de visualitzar la capa verda, quina veuré? La que està baix, que és la de fons. Val? Si lleve la de fons, quina veuré? La transparent. Val? Estes dos no estan, esta sí que està. Val? Quan afegís la de fons, veig la de fons. Si afegís la verda, veig així baix la de verda. I si afegís les dos, clar, veig primer la de verd, perquè la de baix està de fons. Si jo ara li pose transparència, fa una mescla. Val? Del verd en el blau fa este color. Com un... Val? Si jo el lleve del tot, el faig transparent, se veu només la capa de fons. Val? Si jo ara canvio la capa de fons i la fique dalt, veuré la capa blava. Vegeu? La capa verda ara està semitransparent. Val? Si jo ara fique la capa de fons semitransparent, fixeu-se que apareix, fa una mescla dels dos colors, però com els dos són transparents,
al final la imatge, aquesta part és transparent. Val? Mireu, la ferramenta de seleccionar, anem a seleccionar, bueno, primer de tot anem a fer com una espècie de dibuix en la capa de fons, primer, val? Anem a fer un dibuix en altre color, en rosa mateixa, val? I faig un redolí, val? Fixeu-se, ara torno a visualitzar les dos. Quina tinc? Si selecciono esta i faig un redolí en el pincell, val? Fixeu-se, pareix que tinga que pintar, no? També la part blanca. No estic pintant la part blanca, estic pintant la capa que he seleccionat. Val? Mireu la capa que he seleccionat quina és. Ho tenim així, la de fons. Si jo ara visualitzo aquests dos, sí que he fet una pintura, sí que he pintat, però clar, jo tenia seleccionat la capa de fons, per tant, no puc ratllar sobre esta. Mireu, estic ratllant sobre les ulleres, però no apareix res. Per què? Perquè tinc seleccionada la de fons i en realitat estic ratllant la de fons. Val? Anem en compte i fixeu-se quina és la capa que teniu seleccionada. Val? Perquè si apliqueu canvis, l'aplicareu sobre la que teniu seleccionada, no sobre la que esteu visualitzant realment ahí. Val? Bueno, doncs ja hem tingut un parell de conceptes, hem utilitzat la ferramenta de pinzell, que és per a pintar, val? La de pot de pintura, que el que fem és pintar-ho tot, el que tingui el mateix color que el que estem aplicant, i si voleu anem a veure la selecció, val? I després ja ho veurem més específicament. Seleccione, veieu que estic seleccionant ara? Clar, he seleccionat el fons. Control Z, me'n vinc a les ulleres i vaig a seleccionar la part blanca. Val? Si jo ara li dic suprimir o retalla, veieu el que ha passat? Val, doncs això ho farem en la propera pràctica. Anem a canviar les ulleres de color. Val? Anem a ficar-li un fons, anem a canviar-li això que esteu veient així, i les patilles, i la sombra, tot de diferents colors. Amb això vull explicar més que res com funcionaven lo de les capes. Val? Al treure la imatge de fons, estic visualitzant la de baix. Val? Me refereixo a la imatge de fons, me refereixo a la part blanca de les ulleres. Val? És a dir, si jo faig un control Z, val? He llevat la part blanca de les ulleres, he llevat aquesta part. Val? Perdoneu, veieu? Com estic ara seleccionant la de fons, tot i que no està ni visualitzada, però estic seleccionant la de fons. Control Z, vinc a les ulleres i seleccione la de les ulleres. Val? Ara sí, si clique suprimir, borre tot lo de les ulleres. Fixeu-se sempre quina capa he seleccionat, val? Perquè si no els canvis no s'aplicaran i no sabreu què és el que està passant. Val? I amb això finalitzem l'explicació de com funcionen les capes i transparències. Val? En la propera pràctica veurem com fer determinats canvis sobre les ulleres. Adeu!